perquè crec que el Parlament necessita alcaldes i alcaldesses que puguem aportar la nostra experiència a peu de carrer. Al món local tenim un contacte molt proper amb el dia a dia de la gent. Posem noms i cognoms a les dificultats i als èxits dels nostres veïns. Els ajuntaments som l'administració més propera. És la primera porta on truca el ciutadà i crec que cal que el Parlament hi siguem persones que puguem traslladar aquesta manera de fer, aquesta proximitat. Com el que he fet fins ara, fer de pont entre el món local i el govern. Ho vaig fer ja amb el president Torra i ho vull continuar fent amb la presidenta Borràs. La part més important de la feina d'un diputat no es fa des del faristol, sinó que es fa facilitant el contacte entre la gent del territori i les empreses i les entitats amb les conselleries. Molts alcaldes i alcaldesses i entitats sabeu que us he acompanyat per resoldre situacions difícils, complexes, referents als Mossos, als POSC, o fons de cooperació, o les ajudes pel temporal Glòria, o per la Covid. I, evidentment, estaré al costat del president Puigdemont i de la presidenta Laura Borràs per tornar a situar la independència de Catalunya al centre del debat i l'acció política. Per la gent, us poso un exemple concret, la gestió de la pandèmia. La gestió del govern de l'Estat està sent lamentable i això ho estan patint els ciutadans, la gent. Quan veus, per exemple, que Alemanya, l'Estat, paga el 70% de la facturació de l'any anterior als negocis que han hagut de tancar per la pandèmia, home, doncs sense enveja. Aquí l'Estat primer posa al capdavant els militars i un cop els ha tret ha desaparegut. Està escanyant el teixit productiu, com els autònoms, que no només no els hi perdona les quotes, sinó que els hi augmenta els seus imports. I el que sí que era encertat com els ERTOs s'està gestionant de manera desastrosa. Enmig de la pandèmia veiem com el govern més progressista de la història, a l'hora de la veritat, el que fa progressar és el pressupost per l'exèrcit i la Casa Reial. Això sí que ho fa progressar. També és veritat que a la Generalitat hi ha marge de millora, és cert. Cal més sensibilitat i més rigor al govern. En moments així és com encara hem de gestionar molt més bé. I en determinades carteres això no ha estat ben bé així. Ara bé, no podem demanar tampoc la mateixa responsabilitat a la Generalitat que no té ni capacitat econòmica ni eines legislatives que l'Estat. A tota Europa són els estats els que estan actuant. I en la pandèmia hem vist un exemple clar de com és important tenir les eines pròpies d'un estat. A l'Ajuntament som un gran equip de persones molt professionals dedicades a la gestió del dia a dia i a planificar la ciutat del futur. De fet, crec que és positiu aquest binomi Ajuntament i Parlament, perquè, com deia abans, això permet aportar al govern, al Parlament, una mirada des del món local que és imprescindible. Evidentment, això sí que té un cost personal i familiar, això és cert. Sort que tinc els fills grans, perquè, de fet, són moltes hores entre una cosa i l'altra, però quan hi poses passió i compromís en tots dos àmbits, tot es fa possible. Ara la prioritat és enfocar l'etapa postpandèmia. Hem de falcar les famílies i les empreses perquè puguin aguantar aquest temps de crisi fins que l'economia es recuperi. Tenim sectors com el turisme i tot el que l'envolta, l'hostaleria, el comerç, que estan molt tocats. Cal escoltar-los molt per saber com ajudar-los i ens hem de preparar per pujar al tren de la quarta revolució industrial, la doble transició tecnològica i ecològica en la que estem immersos. Tenim un territori privilegiat amb els arguments per assumir tots aquests reptes. Moltíssims, i els hem de tractar ara. Cal treballar en allargar l'autopista fins a Lloret, per exemple, fer el baixador del TAP a l'aeroport, dotar de més eines i recursos a la gestió dels nostres espais naturals, anar complint amb el pacte del Ter, reduir barracons de les escoles, reformar i millorar els CAPs de molts municipis, el nou Trueta, tenir més vies verdes o posicionar-nos sense complexos com a destinació cultural de referència a Europa. Hi ha molta feina per fer. Tot govern ha de gestionar el dia a dia i ha de treballar per fer possibles els horitzons de futur. Són coses complementàries i les dues s'han de fer ben fetes. En la independència podem gestionar bé o malament. I serà culpa o mèrit de cada govern. Però és que sense independència el país no tindrà ni els recursos ni les eines de gestió que es guanya cada dia amb el seu esforç.
En aquestes eleccions, Junts ens presentem amb el millor tiquet electoral possible, amb el president Puigdemont i amb la Laura Borràs. Un projecte guanyador per dirigir Catalunya i continuar el camí cap a la independència. I des de Girona els ajudarem en tot.